aspirants per un sol lloc. Pot ser en Mas o l'Artadi, un conseller de l'entorn PDeCAT, la Borràs o potser el seu cunyat. Però a JxCat les coses van diferent. Al partit no es porten les primàries, perquè allà ja fa temps que tenen un nou invent. Ells van amb sistema digital, el dit en Carles. Té el poder, qui mana és el dit. Fa candidat a qui assenyala. Té el cinturó, ell és el campió. No té rival, ningú el pot derrotar. Torna a entrenar, perquè aviat hi haurà eleccions a Catalunya. Falta poc, ara és l'hora que el que torni a triar. Per això tots estan vigilant el dit en Carles. El dit en Carles. Doncs ja està entrenat. Ara només falta triar bé per tenir un candidat fort, guanyar les eleccions i exigir a Madrid que escolti les nostres exigències per fer un referèndum.